Us demanem si us podeu acostar una mica més cap aquí, perquè si no queda molt desengelat. Ja sé que l'ombra és agraïda, però com que l'acte aquí serà curt, perquè els parlaments els farem a dintre l'Eure. El que farem ara simplement és descobrir les dues plaques que tenim al meu darrere i l'altra a la Prada Cal Solanes. Hem d'agrair la presència de la Meritxell Lluís, la dona del Josep Rull i el Fran Civit, la parella de la Meritxell Roger, consellera d'Agricultura i consellera de Territori i Sostenibilitat respectivament, i us hem de dir que siguin aquest diumenge, ara sí, solejat a Riudecanyes, i on volem evidenciar dos temes que volem recordar. Un, evidentment, l'1 d'octubre, el que va passar abans i després en aquest país, i especialment a Riudecanyes, i a tota la gent que ho va fer possible, voluntaris i anònims i entitats, i per altra banda el que ha passat des d'aleshores. Hem de, com es diu, ni hem de perdonar ni hem d'oblidar el que ha passat. I per tant tenim gent a l'exili i gent a les presons, que malgrat el nostre dia a dia sigui normal, no els podem fer que oblidar i tindre'ls presents i continuar lluitant amb tot allò que puguem contribuir en presència, econòmicament, al seu retorn i la seva presència, com és possible, a casa amb els seus familiars. Per tant, vull que tracta d'aquest doble simbolisme, recordar i reivindicar alhora. Per tant, passaríem amb la Meritxell i el Ferran a descobrir aquesta primera placa. Ah, mira, vale. Sí, va. Va.